Soc Assumpció Mateu, pintora i també artista visual amb diferents eines, no? O sigui, treballo amb poesia visual, amb videopoesia, amb instal·lacions, amb diferents coses. Però, de fet, el que soc és pintora. I per això, per aquest fet, suposo que he estat escollida perquè aquest espai de Vilabertran, a través de la Carme Saiz i del Bòlit, el que volen és donar èmfasi a la pintura. La meva trajectòria és molt llarga, des de 1976, que vaig fer la meva primera exposició a Milà. Doncs he treballat a diferents llocs del món i m'agrada molt treballar precisament al meu país. Jo soc nascuda a Girona, vull dir que soc d'aquí, i treballo entre Jafre, aquí a l'Empordà, i a Barcelona. Quan se'm va proposar aquest projecte, degut a que l'espai és tan important i té tanta solera i tants anys, vaig pensar que el millor que podia exposar aquí serien obres de gran format i d'un contingut, com diríem, més espiritual o més... sí, entre místic que espiritual. Normalment treballo grans formats i petits formats. Llavors, l'obra que he escollit per aquí, el títol és Textures del silenci. Jo treballo amb obres en matèria discreta, però en matèria, i m'agrada molt la textura, i comunicar a través de les diferents textures i colors d'una manera molt espaial, no? I sense moltes estridències, però que sorgeixi, no sé, que comuniquin tot el que hi ha al darrere, que és el que m'interessa a mi. Depenent dels temes que treballo, doncs n'hi ha alguns que la matèria es fa més evocadora, més clara, i en uns altres que es queda molt més... dono més èmfasi al color, no? Són pintures, com t'he dit, d'un caire més espiritual. I n'hi ha una que l'he escollit expressament, que és del 1986, meva, que és una obra emblemàtica, que molta gent em reconeix per aquesta obra, que sempre ha estat amb mi, no l'he volgut... L'he exposat moltíssim, en museus i en tot arreu, però no l'he volgut mai desprendre'm d'ella, que es diu El gest perdut. I és una obra de grans dimensions i que espero poder posar en el centre de la sala, perquè és com l'essència de tota la meva obra. I d'alguna manera no és que després m'hagi repetit, ni molt menys, però sí que l'he tingut sempre present, de no perdre aquest costat informalista i a la vegada poètic, però amb un cert misteri filosòfic també. Llavors, tot plegat, aquesta obra ho té. I les altres van més relacionades amb la naturalesa, però amb una naturalesa assumida, una naturalesa meva, no la que jo veig, sinó la que jo assumeixo i sento segons el que jo vull explicar. Llavors hi haurà algunes peces que responen a un moment que vaig treballar al bosc cremat i unes altres que és la llum després del bosc cremat, perquè és un tema que he estat molts anys treballant-te'l i és un tema que va lligat amb la pèrdua en general. Llavors jo vaig agafar el tema del bosc, però la pèrdua és el tema. I amb això tothom es pot sentir identificat. I després una altra part de l'exposició són obres ja més recents que dialoguen amb la música i amb el color i amb un cert paisatge, però abstracte, i que crec que configuraran una harmonia interessant en el que és l'espai on jo tindré l'obra. He decidit també posar-hi 3 o 4 peces que són de poesia visual, que van totalment relacionades amb les obres més actuals que hi ha. Són relacionades amb els arbres, amb els llibres, amb la literatura, amb la poesia, i crec que són necessàries per entendre millor el món d'un artista, que no és simplement pintar o utilitzar una eina, encara que sigui la que millor utilitzis, sinó que a vegades per al tema tens ganes d'obrir-te i descobrir noves coses. I jo crec que em fa il·lusió poder-los exposar, aquestes obres. Quan vaig començar els meus inicis,
tenia moltíssimes ganes d'exposar, que era molt jove i tal, doncs vaig intentar fer exposicions a Barcelona, per exemple, i a Girona. I em vaig trobar amb moltes portes tancades, degut a l'època que el moment polític que hi havia a Espanya era molt complexa, i també es mirava les dones amb un futur diferent. No ens creien com si tinguéssim projecció cap endavant, no? I tenia 23 o 24 anys, doncs vaig anar a Itàlia, i a Milà em varen agafar de seguida, vaig fer una gran exposició, i arrel d'això vaig començar a exposar a París, a Bèlgica, a diferents llocs que no eren aquí. Més endavant sí que ja amb exposicions culturals ja em sol·licitaven i així, però per fer exposicions individuals era molt difícil. Total, que durant un període bastant llarg, i he continuat així, he treballat tant a Europa com al Líban, com als Estats Units, a Houston, com a tot arreu. I darrerament ja se m'han obert les portes també al món asiàtic i ara tinc un futur immediat a la Xina interessant. El que passa és que actualment no vull deixar massa temps d'anar fent coses aquí.